Hola classe, seguim amb el tema dels regnes cristians i anem a parlar avui de com era la societat en esta època de l'edat medieval i quina és la part cultural més important que ens han deixat. Comencem per la societat. La societat estava en els regnes cristians, tenien una societat dividida en 3 estaments o grups socials. Cada estament tenia la seva funció i no es podia passar d'un estament a un altre. Per damunt de tots estava el rei, que era la màxima autoritat, i després els estaments que trobàvem eren els nobles per un costat, el clero i ja per últim els llauradors i mudèjars, i anaven en ordre. L'estament més alt, a banda del rei, que era el més important, després venien els nobles, després el clero i la part baixa de la societat, llauradors i mudèjars. Anem a veure cada un d'ells. Els nobles tenien privilegis, com ara no pagar impostos, juraven fidelitat al rei i s'esdevenien els seus vassalls. Això volia dir que estaven obligats a ajudar al rei amb homes i armes en cas de guerra, és a dir, havien d'anar a lluitar si el rei els ho demanava. A canvi, el rei els donaria terres perquè les defensaren. Eixes terres s'anomenaven feus i per tant ells es convertien en senyors feudals. La seva... eren feus i s'esdevenien en senyors feudals. La seva tasca era administrar, defensar i governar eixes terres. Tenien treballadors i llauradors al seu servici i per últim dir que s'hi accedia per naixement, és a dir, només eres noble si el teu pare o la teua mare havien sigut abans noble, si no, no hi havia manera de poder accedir. Després tenim el clero, que s'ocupaven de retre culte a Déu, és a dir, de resar. Era un grup molt nombrós perquè penseu que tota la societat medieval era cristiana i s'havien de seguir les normes i tampoc pagaven impostos. Podem diferenciar entre monjos i monges i sacerdots. Els monjos estaven als monestirs, vivien allí, es dedicaven a resar i al cultiu de la terra i també a l'escriptura i a la còpia dels manuscrits. Eren els pocs que sabien llegir i escriure. I d'un altre costat tenim els sacerdots que s'ocupaven de les esglésies. Els mudèjars eren els musulmans que es quedaren a la península conservant la seva religió, les seues costums i les seues terres i estaven, com hem dit abans, al grup més baix junt amb els llauradors. Els llauradors es dedicaven a treballar la terra. Era el grup més nombrós, la major part de la població era llauradors i també la majoria eren serfs d'un senyor feudal. Perteneixien al senyor feudal. Això significava que a canvi de la seva protecció, de que el senyor feudal es protegira en cas de guerres, li havien de lliurar part de la seva collita, és a dir, li havien de donar part del que cultivaven i no podien abandonar les terres sense el seu permís. A més, el senyor feudal cobrava impostos als llauradors, per exemple, per utilitzar el bosc per a fer llenya o per a caçar, ja que totes les terres eren del senyor feudal, és a dir, els llauradors cultivaven una terra que no era d'ells, era del senyor feudal, per això li havien de donar part de la collita. Les condicions de vida dels llauradors eren molt difícils, treballaven de sol a sol, això vol dir que se posaven a treballar quan el sol eixia i deixaven de treballar quan el sol es ponia. L'alimentació era insuficient, ja que els instruments i les tècniques de cultiu eren molt simples. És com si haguérem retrocedit, perquè si recordeu, en l'època dels àrabs els cultius eren molt importants, doncs és com si haguérem fet un pas enrere. I això feia que la producció fora escassa. I si a més de que la producció ja era escassa li havies de donar una part al senyor feudal,
Doncs imagineu-vos els problemes que tenien d'alimentació. Dir que aquest problema d'alimentació no passava en els altres estaments, és a dir, ni els nobles passaven fam ni els monjos i els sacerdots passaven fam, només que els llauradors, que eren els que cultivaven la terra per a tots. L'alimentació dels llauradors bàsicament eren cereals, llegums, hortalisses, fruites, formatge, ous. La carn estava reservada només per a dies especials i també bevien vi i cervesa. Però era algo que, torno a repetir, només ocorria en el cas dels llauradors. Els nobles i els monjos, el clerg, sí que podia menjar carn quan pràcticament se li antoixava, per exemple. Els llauradors vivien en llogarets, que eren unes cases molt simples i molt humils. Al mig dels llogarets hi havia una església que marcava el ritme de treball mitjançant el toc de les campanes, i aquestes cases, aquests habitatges, estaven construïts amb murs de tabó, és a dir, com fang, tenien sostres de palla, el sòl era de terra, imagineu-vos les condicions en les que vivien. Tots en la mateixa habitació, no tenien diferents, no? La cuina per un lloc, la cambra per a dormir dels xiquets, no. Tot estava barrejat, tot mesclat, vaja. En alguns regnes cristians, especialment al nord de la península, es va produir una expansió urbana. Les ciutats varen créixer al voltant dels castells i dels rius i va començar a créixer també la població. Els habitants de les ciutats eren artesans i comerciants i això va donar lloc a un nou grup social que era la burguesia. La burguesia era un grup social que eren lliures, és a dir, no depenien del senyor feudal. Els artesans treballaven als tallers i s'agrupaven per oficis en els gremis. Tenien el gremi dels fusters, els sastres, tintorers, ferrers. Els artesans venien els seus productes als propis tallers, però també ho podien fer a les fires o als mercats. I els grans comerciants es podien reunir en les llotges. I anem a parlar ara de la llotja de la Seda de València. Sí que és veritat que és un edifici de l'època mitjana, però de l'època mitjana cap al final. Però, per a que veiem un poc com funcionava i per què és important aquest edifici. Així teniu imatges de la llotja de la Seda de València per dins i per fora. És un edifici, com dic, de l'època mitjana que mostra la importància comercial de la ciutat de València en aquella època, ja que a la llotja acudien mercaders de tota Europa. És un edifici que s'ha declarat Patrimoni de la Humanitat per la seva bellesa i s'anomena així llotja de la Seda perquè encara que sí que és veritat que hi havia altres comerciants que portaven altres productes, va haver una època en València en què moltes persones es dedicaven a la seda, eren seders, cosa que per cert es va perdre en un moment de la història i mai s'ha tornat a recuperar, i per això a aquest edifici se li anomena comúment la llotja de la Seda. Anem a parlar d'aquestes ciutats medievals i de les parts que contenien. Totes les ciutats medievals tenien un castell medieval. Era un lloc de refugi, tots els castells tenien muralles, torres de defensa i estaven fossats. El fossat és eixe espai amb aigua que envolta el castell i que omplin amb aigua per tal de que siga més difícil atacar-lo o accedir cap a ell. I sempre estaven construïts també en un lloc enlairat, és a dir, un lloc en alt des d'on pots observar millor el que tens al teu voltant, sobretot en cas d'un atac. Pràcticament jo pense que ja conegueu com funciona un poc el castell. Tenia un pati d'armes, que és on s'entrenaven els nobles per al combat. Se m'ha oblidat dir que dins del castell només vivien que els nobles, evidentment. En el pati d'armes era on s'entrenaven per als combats. En algun moment tenim així el lloc on vivien els servents,
les cavallerisses, la ferreria, que és penseu que tots anaven a cavall, necessitaven un ferrer, clar que prepararà els cavalls cada vegada. La torre de l'homenatge, que és la torre una de les més altes, on vivia el senyor i la seva família, oratori, que era el lloc on anaven a orar, en fi, el pont llevadís, vaja, tots coneguem un castell medieval com és. Així tenim una imatge de com seria un poc la ciutat medieval i de les parts que tindria. Tindria també una muralla que protegia la ciutat, que se tancaven les portes tota la nit, estava dividida en barris, el barri jueu, per exemple, s'anomenava Col i els barris que quedaven fora de la muralla eren els ravalls. Els carrers, que eren estrets i sinuosos, eren de terra, no estaven empedrats, les deixalles es tiraven al carrer i sovint hi havia animals. No hi havia molta cura per la higiene i això provocava malalties i epidèmies. I també destacar la plaça Major, que era on estaven els edificis principals, com l'Ajuntament o la Catedral, i allí se celebraven esdeveniments importants, festes, actes religiosos i també el mercat setmanal. Per últim, anem a parlar de la part cultural del que ens han deixat, que són dos estils arquitectònics, dos maneres de construir edificis. Per exemple, anem a veure primer de tot l'església romànica. És una església que està feta amb estil romànic. Es va desenvolupar durant els segles XI i XII. Són esglésies menudes i tenen una planta de creu llatina. Això vol dir que si la veiem des de dalt té una forma de creu, de la creu cristiana, doncs aquesta forma té. Els arcs ara són de mig punt, fixeu-vos en la imatge com és un arc de mig punt, són així arredonits, tenen grossos murs de pedra amb finestres escasses, de manera que l'interior és molt fosc, i estaven decorades les seues parets amb escenes bíbliques i de la vida de Jesús. I per últim anem a veure la catedral gòtica. Les catedrals gòtiques són construccions de grans dimensions, aquestes són molt més grans, es van alçar en les ciutats medievals entre els segles XIII i XV, és a dir, posteriorment. Són molt altes, esveltes, en els murs hi ha grans finestrals i en la façana una gran rosana, que és eixe cercle que es veu en una de les parets, que està tot fet amb cristalls de colors i que permeten que entre la llum dins de la catedral, no com en el cas de l'església romànica. La planta també té forma de creu llatina i se solien col·locar en l'interior escultures que representaven a Jesús, a la Verge, a l'Apòstol. Dir, per exemple, que no fa molt es va cremar una catedral gòtica molt important i molt coneguda. A veure qui recorda el nom.